La Salut Alta també ha gaudit aquesta tarda de la vigília de Tots Sants, i és que la plaça Antonio Machado ha estat escenari d'una jornada amb diferents activitats destinades a infants, joves i famílies del barri. S'han pogut pintar la cara de diferents estils, però tots relacionats amb el Halloween, i també han dissenyat xapes o màscares. Cada cop que acabaven una activitat se'ls entregava un tiquet que el podien bescanviar per una paperina de castanyes, una forma de fomentar la tradició de la castanyada entre els més joves. És una festa comunitària impulsada per diferents entitats del barri, com la Fundació Salut Alta o el Casal Cívic i Comunitari de la Salut Alta, per dinamitzar la zona. Aquesta és només una de les moltes activitats que se celebren en pro del barri. Per exemple, estan organitzant la Festa dels Colors per la Convivència per aquest 1 i 2 de desembre, una jornada dedicada sobretot als adolescents amb classes de zumba, hip-hop, exhibicions i DJ amb una llista musical que proposaran els mateixos joves. Aquesta setmana hem fet tallers d'escoles i hem preguntat què passa demà, tal, i és el Halloween. Bueno, sí, Halloween bé, però també la castanyada, que al final és una tradició d'aquí, i al final nosaltres promovem això, la multiculturalitat, que celebrem moltes festes a la Fundació de diferents cultures, i una que és nostra, també ens ve de gust reivindicar-la i portar-la al carrer. Cada cop hi ha més gent que veu que aquí fem coses, a més es va pintar la plaça fruit també una intervenció comunitària que vam fer entre tots, i bueno, cada cop se suma més gent i estem molt agraïdes.